Bon dia, som la classe dels camaleons i ara us ensenyarem el projecte que hem treballat durant aquest trimestre. Bueno, l'animal hi ha dos grups, els vertebrats i els invertebrats. Els vertebrats vol dir que són, bueno, que tenen os, que tenen ossos. I els invertebrats que no en tenen. De vertebrats hi ha cinc grups, els mamífers, els peixos, els mamífers que es veu estudiar P4, els peixos que es veu estudiar P5, les aus que les esteu estudiant aquest any i els amfibis que els estudiarem a tercer. I també els rèptils. Els rèptils són els que estem estudiant aquest any. Ara explicaran la morfologia, la reproducció, l'alimentació, l'hàbitat, el desplaçament i els conservatius. I ara us explicarem la morfologia externa. Tots els rèptils tenen espatlles. Tots els rèptils tenen quatre potes menys els ofidis, que són les serps, que no en tenen. Tots els rèptils tenen un cap i un tronc, i el tronc serveix per aguantar-se. Una característica més important dels rèptils és la cua, que els camaleons li serveix com a sustentació. Ara ja us explicaran la reproducció. La morfologia interna. Què vol dir com són els camaleons per dins? Tenen un esquelet, com nosaltres. Ara us direm uns quants ossos. Bueno, ara us diré uns quants ossos dels que tenen. Tenen un crani, igual que nosaltres, la columna vertebral, les costelles, la pelvis, uns quants ossos dels anys. Tenen pulmons per respirar i tenen el cor per viure. També tenen l'estómac, tenen intestins i tenen fetge. I tots els rèptils tenen la sang fera. Ara explicarem la reproducció. I podeu dir com naixen. Els rèptils tenen sexes, hi ha mascle i femella. Els rèptils s'aparellen i la femella pon els ous. Pots pondre de 2 a 40 ous. Els ous, els rèptils, el bebé, surt al cap de 2 a 6 mesos. Els rèptils, per dins de l'ou, tenen una membrana recoberta i per dins de la membrana hi ha un cranià. Ara explicaré com s'alimenta els rèptils. La majoria de rèptils són carnívors, que vol dir que mengen carn. I també n'hi ha els herbívors, que vol dir que mengen herba. Ara us explicaré l'arbre, que vol dir com viuen l'arbre. Són l'arbre. L'arbre n'hi ha terrestres i aquàtiques. Les terrestres viuen en zones àrides, que vol dir que viuen en zones càlides. I els aquàtics viuen en mars o rierols. Els mars viuen les tortugues marines, i els rierols viuen les tortugues marines i els cocodrils. El camaleó comú viu al sud d'Europa, està en perill d'extinció i quasi tots els rèptils viuen
rèptils tenen quatre extremitats, més la serp que recta, que té uns músculs aquí per desplaçar. Alguns rèptils volen, com la tortuga marina, que té quatre aletes per poder desplaçar-se millor. Ara us explicaré una explicació de rèptils. Els saures són els camaleons, llagons de cogull i tal. Ara us explicaré els ofidis, que són les serps. Hi ha cobra, boa estampada, escurçó, pitó, serp coral i la més de gran de totes és la... la maconda. I moltes més sèries. I ara us explicarem els calonis, que vol dir que són les tortugues, com la tortuga marina, la tortuga carell, la tortuga matamata, la tortuga marina, la tortuga carell. I els cocodrilians, que són els cocodrils, que són l'alligator, el caimà i el gavià. Tot això és el que hem estudiat aquest any. Si teniu alguna pregunta, dieu-vos. Teniu alguna pregunta? Els nens de primer, els nens de primer, les cacatues, teniu preguntes per fer sobre els rèptils? Algú vol fer una pregunta? Sí? Una ja, no? No. Ho entès bé tot? Sí. Tindreu ganes d'estudiar els rèptils el curs que ve? Sí. Cacatues, segur que no teniu cap curiositat o alguna cosa per saber. Aprofiteu, perquè els nens de segon ara en saben molt dels rèptils. Com vosaltres heu après tantes coses de les aus, ells en saben molt. Aprofiteu per preguntar coses. Alguna curiositat, alguna cosa que... No? No voleu saber res, eh? Potser vol fer una pregunta. A veure... Per què podem menjar animals petits? A veure, qui pot respondre això? L'alimentació. Els d'alimentació. Sabeu per què els cocodrils mengen animals petits? Pregunta aquest nen. A la nit es diu... Alimentació. La d'aquí, la de l'altra banda. Jo? Jo. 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 A veure, Martina, tu ets qui de dalt i respongui. Ai, Déu meu! Què? Què s'ha fet xulot? No? A veure, no em pots respondre, per favor. Martina, vols sortir a respondre-li? Perquè així, tots a l'hora, parlant tots a l'hora, no ens entenem. Perquè són carnívors. Perquè són carnívors i vol dir que mengen carn. Clar, per tant mengen animals més petits que ells, però també poden menjar animals més grans, eh? Però també hi ha d'herbívors, que vol dir que... Però de cocodrils? N'hi ha d'herbívors, de cocodrils? No, només tenen la pedra, tenia una feta per menjar carn. Molt bé, digue-ho, vine. Que tenen les dents per menjar carn, també. Molt bé, i tenen moltes dents, eh? I llavors les tenen fetes per menjar carn. Alguna pregunta més? Algun nen vol fer una pregunta més? Aquest nen, no? Tu tenies una pregunta més, no? Espera. Tu sí, una altra? Sí que estàs, tens molta curiositat, tu, eh? Molt bé. Ara no sap. Li ha marxat, li ha marxat la idea. Solen anat, ha volat. Bé, doncs, ho heu entès bé tot el que us han explicat? Sí. Teniu ganes del curs que ve, quan feu segon, estudiar els rèptils? Sí! Sí,
ja sabreu algunes cosetes que us han explicat. D'acord? Una pregunta. Ah, espera, que ara ja sap la pregunta. Atenció. És que el mòbil meu va veure que el país de Xina estan... també fan espectacles de cocodrils. Ah, és veritat, tens raó. De vegades fan espectacles de cocodrils, eh? Sí, ja, perquè la gent els pugui anar a veure i fan espectacles de cocodrils. És veritat, però aquí no, eh? En altres països. Però no poden fer una obra com la nostra mestra que es passa aquí. Molt bé, els hi fem un aplaudiment a tots aquests nens de les... Camaleons, que ho han explicat molt bé. Vinen les gràcies.